organitzat la segona edició del ioga solidari pel mecenatge de la salut mental, no? Per tots els beneficis aquests que hem recaudat, destinar-los a les millores en salut mental d'aquí d'Altaya. Hi han col·laborat molts centres de ioga i algun gimnàs també. Agraïm molt també a les monitores, no? Que han fet les pràctiques curtetes del ioga durant tota aquesta estona. També tots els beneficis que ens aporta, no? Al final el que volem cuidar és la nostra ment, no? Tot el benestar que això ens dona, no? D'estar amb la natura, d'estar acompanyats, de fer aquestes pràctiques conjuntes també. La nostra idea és elaborar uns nous espais per salut mental, que tinguin aquests espais més comunitaris, amb més humanitat, que puguem atendre les persones en un entorn menys clínic i en el qual se sentin còmodes. I alhora també el mecenatge ens serveix per tots aquests projectes de vida que tenen, d'esport, d'altres coses en les quals ells tinguin i puguin recuperar el seu projecte de vida.